Avui, 8 de març, es celebra el Dia Internacional de les Dones i les lleis i la societat són teòricament igualitàries. Però tot i els avenços adients, continuem sent una societat masclista. Han desaparegut les formes més evidents del masclisme. Per exemple, una dona ja no necessita el permís del seu marit per obrir un compte bancari, però el masclisme agafa formes més subtils. Es reprodueixen els models tradicionals. Un dels problemes latents és que la generació filla de la democràcia va ser educada per un hipotètic context d'igualtat. Però a casa es seguien reproduint tots els rols d'home i dona. Vivim en una societat patriarcal, on el masclisme ha suavitzat les formes d'adaptar-se als nous temps i, en el fons, tots i totes som còmplices d'un sistema que perpetua aquestes actituds. Les dones portem una motxilla carregada d'estereotips i creences que ens han anat inculcant des de petites, ja sigui per les relacions familiars com per relacions socials i els mitjans de comunicació. S'espera de nosaltres que siguem tranquil·les, protectores i educades, que parim fills i que ens encarreguem de l'organització de les feines invisibilitzades. Les estadístiques afirmen que els homes treballen fora de casa una hora més que les dones. Per contra, les dones dediquen el doble de temps que els homes a les tasques de la llar i de la cura. Hem de trencar amb tot això. Hem de posar la lluita feminista al centre de la lluita de classes, perquè sense les dones no hi ha revolució. Per uns països catalans lliures i feministes. Visca la lluita feminista!